I aquest dijous, el cantautor Ariel Santamaria, també conegut com l'Elvi Rausenc o el Masías Juanchi, ha anunciat que es retira del món de la música. Ho ha fet públic a través de les xarxes socials, on ha explicat que després de 30 anys de carrera i després d'un temps d'arrossegar problemes personals de salut i familiars, ha decidit parar. Santamaria ha declarat, però, que encara té alguns projectes en marxa que estan a punt de veure la llum i que, quan ho facin, desapareixerà del mapa escènic de casa nostra. Actualment, de fet, Ariel Santamaria és un dels membres del jurat del Talent Show de Canal Reus, Objectiu Paqui, que veurà la llum el pròxim 12 de novembre. Ariel Santamaria també és conegut pel seu pas per la política municipal, sent regidor de l'Ajuntament de Reus el 2007 al 2011 per la Cori, la coordinadora reusenca independent. És el carrer de Monterols, amb comerciants tan emprenedors.